Cada matí agafo el metro cap al final de trajecte. Molt sovint quedem al vagó quatre viatgers llegint o pensant, apartats l'un de l'altre per no encomanar-nos l'amor sense esma de quarts de vuit. L'insecte múltiple del xerric de les rodes, mentre pel forat de les orelles i amb estúpides potes profètiques se'n passeja pel cervell. Jo me l'escolto. I si mai no es deturés la màquina i el límit caigués més enllà de l'última parada, com un viatge infinit. Però no hi ha cap girament tècnic o per un excés de platí a les agulles. Mai no corre. Sempre arribo a la ciutat on treballo. Allò no hi ha prodigi. L'atzar, el meu atzar, és matemàtic. Però tinc la certesa que l'artefacte perfora pacientment l'univers subterrani i que cada dia se'n va més lluny a l'estació inexistent i freda on els pares m'esperen en silenci.